Estic aquí per explicar-vos una miqueta per què m'hi he sumat al projecte de Compromís. No tenim només una dialèctica que sona bé, està molt bé tenir propostes interessants i bones, és que són essencials, però a més, hi ha d'haver unes estratègies en joc, una mobilització de recursos real, que toqui de peus a terra. També m'hi quedo perquè som un equip heterogeni, tenim un projecte global, no pensem tots igual, i no cal, en realitat. El que sí que us puc dir és que anem en la mateixa direcció. Un altre motiu pel que m'hi quedo és perquè sabem el que fem. M'he trobat amb un equip amb experiència, amb argumentacions, amb preocupacions basades en la nostra realitat més propera. En definitiva, un equip que sap on va d'una manera contextualitzada.